La Sobretaula, un programa de televisió per conèixer els llocs més bonics de la Seu d'Urgell. Gastronomia, productes locals, comerços que ja coneixes, però vistos a la gran pantalla. Et convidem a viure-ho amb Pep Fiques, Maripau Huguet i Gerard Quintana. Si vols ser el primer de veure-ho, vine aquest dimarts 7 de febrer al Cinema Esguiu a 8:15 del vespre. Tens invitació gratuïta per a la preestrena de La Sobretaula a la Seu d'Urgell.